Transferència per dissolvent amb acetat. Vam explicar com transferir la tinta d'una imatge impresa en acetat a un suport per pintar mitjançant un dissolvent, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per poder dur a terme aquesta pràctica. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. La transferència electrogràfica implica el pas de la tinta des del seu suport inicial a un altre distint. El terme electrografia és emprat originalment en 1980 per l'artista Christian Rigal, conegut pel pseudònim Cejar. Serveix per estampar imatges emanades de fotocòpies o impressions digitals sobre suports de naturalesa més sòlida, morfològicament incapaços de ser impresos. Al llarg dels anys, aquest invent ha incidit de forma considerable en les arts visuals, ampliant dilatadament el panorama de solucions i procediments tecnoplàstics, amb noves formulacions estètiques. Existeixen diversos tipus de transferència. Els més habituals són transferència amb adhesiu en fred, transferència tèrmica i transferència al dissolvent. La imatge transferida per dissolvent, emprada cap al 1954 per Robert Rauschenberg, és una de les més habituals. Consisteix a col·locar la imatge boca avall i dissoldre la tinta que conté, fent passar la imatge en el suport nou. La característica que diferencia aquest tipus de transferència és la major subtilesa i l'absència de relleus i de residus adhesius o de cel·lulosa blanquinosa. A més, en aquest tipus de transferència podem emprar dos procediments diferents per fer que passi la tinta, bé imprimint la imatge en paper i aplicant per damunt el dissolvent perquè el travesse, o bé imprimint en acetat. En aquest cas, s'aplica el dissolvent sobre el suport definitiu actuant des de baix, com farem en aquesta ocasió. Per obtenir un bon registre, la transferència podem utilitzar benzè, acetona, dissolvent universal, tricloroetilè. No recomanem l'ús d'alcohols, gasolina o aiguarràs. Nosaltres usarem dissolvent universal, per ser el menys nociu de tots ells. A més, amb aquest dissolvent es pot transferir impressions realitzades amb tòner o tinta. Els factors que intervenen per a l'èxit de la transferència fonamentalment són la qualitat de la tinta en la impressió, l'acetat, que en ser impermeable facilita la transferència, i la seva adequació al tipus d'impressora, el suport receptor, el seu tipus i el seu estat, la subjecció de l'acetat al suport, la qualitat del dissolvent, la forma d'aplicar-lo, així com d'exercir la pressió. Per fer la transferència al dissolvent amb acetat necessitarem els materials següents. Acetat amb imatge invertida si volem mantenir la seva posició inicial. Dissolvent universal. Una superfície receptora, suport de la pintura, porosa i magra, no greix ni plàstica. En el nostre cas, mostrem quatre exemples diferents. Paper, fusta natural, tela de cotó cru i cartró. En suports imprimats o pintats, és molt fàcil que s'ensalce la capa amb el dissolvent. Les eines bàsiques per procedir a la seva elaboració són drap de cotó o brotxa per aplicar el dissolvent, cinta de carrosser, rodet per fer pressió o eina per fregar la còpia. Opcionalment, es pot usar la pressió d'un tòrcul. En aquesta pràctica és imprescindible procurar una bona ventilació natural o forçada, ja que el dissolvent desprèn vapors nocius que es poden concentrar en l'espai. A més, hem d'evitar el contacte prolongat amb la pell. En funció de les circumstàncies de treball, així com de la sensibilitat personal, l'equip de seguretat consistirà en l'ús de guants aïllants, que en cas d'especial sensibilitat reforçarem amb una crema o líquid barrera específic.
També, en cas necessari, et recomanem l'ús de mascareta de filtre químic, ulleres de protecció bilateral. A continuació, s'indicaran els passos a seguir per dur a terme una elaboració correcta d'aquesta transferència. En primer lloc, prepara des d'un programa gràfic la imatge que vols transferir. Configura els paràmetres de mida, mode espill o normal, etc. Imprimeix. Pot ser convenient recortar la imatge si és xicoteta. Així com marcar en el suport final el lloc on anirà. En primer lloc, col·loca la impressió en acetat boca avall sobre el suport, una vegada has decidit el seu lloc en la composició. Pot ser convenient posar-li cinta per fixar-la i evitar que es moga en fregar. Si es mou l'acetat, en transferir la imatge sortirà borrosa. Humiteja el suport amb dissolvent usant el drap o un pinzell i procura que s'absorbisca suficientment. Col·loca l'acetat boca avall i frega damunt amb el mànec d'una brotxa o un rodet de goma. De tant en tant, alça un poc l'acetat amb cura per observar com va transferint la tinta i on insistir. Ves repetint el procés fins que acabes de transferir tota la imatge. Retira a poc l'acetat. Si una part no ha passat bé, pots tornar a humitejar amb dissolvent i a fregar per corregir aquesta part, assegurant-te que l'acetat no s'ha mogut de la seva posició. És aconsellable fer primer unes proves per assegurar-nos que el suport triat, la quantitat de dissolvent i la pressió és la correcta. Un excés de dissolvent pot produir que alguna part de la transferència s'emborroni. També podem utilitzar paper vegetal i fins i tot tintes a color. O superposar transferències, deixant assecar la transferència realitzada amb anterioritat i repetint damunt el procés de fer passar la tinta d'una nova imatge amb l'acció dissolvent més pressió. Per a una millor transferència, procura triar una imatge que siga nítida i contrastada, no pixelada ni borrosa. La impressió ha de ser recent i el tipus d'acetat ha de ser compatible amb la impressora que vam usar. En cas contrari, la tinta no se li adhereix. La fotocòpia ha d'estar reflectida horitzontalment, en mode espill, si té testos o si en el transfer es interessa mantenir la posició original. Has de considerar que la lluminositat de la superfície és fonamental per obtenir contrast i precisió de la imatge transferida. Un cop seca, es pot protegir amb vernís o pintar sobre ella, sempre amb cura de no dissoldre-la. Hem après una forma senzilla i ràpida de transferir per dissolvent amb acetat la tinta d'una imatge impressa en un suport per pintar. En aquest procés, mai haurem de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs, milloraràs la teua capacitació professional i la teua independència.